Soc a Lugo. Avui estem amb els meus gegants a Cartró. Ara... Ai, surt el gegant Vallines del Vallès. El vam fer amb el de goma en el vídeo anterior. I ara va ballar. I aquest és el ball del gegant boig. Aquestes són les mulasses. No és que n'hi hagi dos mulasses. N'hi ha una, però han fet dos. La gran i la petita, la titella. I ara té de ballar una, que seria la gran, ¿vale? Que tira amb foc, però no faré el soroll del foc. La mulassa petita la deixarem, vinga, aquí. Pe-pe-dem, pe-pe-pe-dem, pe-pe-pe-pe-pe-pe-pe, pe-pe-dem, pe-pe-pe-dem, pe-pe-pem-pem-pem-pem, pem-pe-dem, pe-pem-pe-dem, pem-pe-dem-pem-pem-pem-pem, pem, Aquest és el ball de la mulassa. I ara presentem a l'Isard, que és aquest. N'hi ha sol un, com he dit, amb la mulassa, però amb l'Isard, ¿vale? Que han fet la gran i la petita. I ara va ballar.
Aquest és el ball de la Lizard. Aquesta és la patufa de Llinars del Vallès. Es va fer, però es va fer una nova perquè la vella era tan llarga que no podia ir anar als camins, vale? I van fer una nova que crec que m'havia dit el meu pare que es va estrenar, crec que 5 setmanes o alguna cosa així, i no té ball, però tira 2 punts d'aigua. Abans la vella per la boca, però ara la nova té 2 punts d'aigua per al nas. Aquest és l'Espardiota, l'amic del gegant boig. Us recordeu que havia dit quan sortia el gegant boig que tenia 2 amics, vale? Que era ell, que és el gegant boig, l'Espardió, que és aquest, i el rei Carnestoltes, vale? Que és un que va per les festes majors. I aquest té un pal, que és aquest, i és un capbrós que va per la festa major i per uns jocs picant amb el cul amb el pal. Aquest és el gegant boig, vale, caganer, que es va fer per Nadal i n'hi havia un taller, vale, que estaven uns pintats i uns sense pintar, i jo el vaig agafar ja pintat. No és que no estava a l'aia, perquè un dia crec me'l van donar, vale, aquest, per quan anaven amb una colla amb el nostre cotxe, el cotxe del meu pare, que el de vengut, però ja estava vendut, i aquest és el gegant boig. Ara anem amb el Rimbau i la Sibila. Mira, el Rimbau i la Sibila tenen 5 anys i el gegant boig 3, però això va igual, vale? I el Rimbau, que és el noi, té la torressa del Moro, que existeix a la veritat en Llinars del Vallès, vale? I primer n'hi ha un bosc, vale? I n'hi ha un carrer que n'hi ha com un dibuix una torre amb maons, doncs és on està la torressa del Moro, i la Sibila, que és la noia, vale? Doncs té un cistell amb bolets i una flor blava que es diu Lli, rei de Llinars. Per això el poble es diu Llinars.
és que la flor i nas llimen una mica. Aquest és el gegant Bactitella. Aquest és l'Esparriot. I aquest el rovelló explorador. Aquesta és la Sibila. I aquest és el Zimpau. Ara venen els gegantons d'alzinars per als nens, vale? Que són dos. El Gilbert, el germà petit, que jo ja puc amb ell. I la Sansa, que ara he començat a portar-la i ja puc. I aquí ja ha acabat el vídeo. Crec que us agradi. I si us ha agradat, subscrivete en el meu canal perquè us arribi més ràpid, ¿vale? I us avisarem si te subscriveu. I aquí acaba el vídeo. Adeu! Adeu!